Són vostès qui ens han de fer l'entrevista? No, som entrevistats també. I qui ens entrevista? De debò, aquests jocs són... Però bé, qui juga? Amb el que paga aquesta gent, si m'ho demanen, els ballo sobre la taula l'himne de Suècia. I ara podeu estar mentint tots dos. I ella també. No, si ella ha mentit, tu també mentiràs. Si ella ha mentit era el seu problema, per què he de mentir jo si menteix ella? Perquè t'afegeixes a la seva mentida per enganyar-me a mi. No pot ser que els pares decideixin amb qui s'han de casar les filles, no? Les lleis es van inventar per saltar-se-les. Com la va aprendre? Tot el que podré perquè tinc totes les ganes de ser savi. Hi ha 5 vocals. A, E, I, O, U. Sé que me muero de amor. Ja ho veus, al final he decidit trucar-te. Cosa que m'he proposat, pam, m'ha sortit bé. Jo igual. I no et parlo només de la feina. A mi va bé en tots els àmbits. Amb tot? En tots. No us creieu res del que diu, perquè jo no. Estic felicíssim. Se't nota. No se li nota gens. De fet, diria que està bastant nerviós. També et diré que no ha estat fàcil, Al principi d'aquesta història, estem a punt de llogar un local d'assaig. I aleshores va ser quan va començar A sortir trossos de merda per tot. Tots els que estem aquí hauríem de saber quins són els 3 gegants mediàtics, els 7 grups empresarials i les 14 agències estatals i societats secretes que han fabricat la fal·làcia de la crisi climàtica. Mira, jo et juro que pagaria 100 euros, 200 euros per veure la cara que se li queda a la puta Greta Calzas Largas quan sàpiga que ha de tornar a creuar l'Atlàntic en barca. I al desembre... Many colors running through my head. See the fire dancing in the rain. So just fill the lungs, the air will take you higher. Close your eyes, it takes you farther from the ground. We're living life right on the wire. Are we here to believe through the fall? La veritat són els motius que vam sopar. La mentida, un got de plàstic a la mà. Jo et prometo que no crec en tot això. De veritat que jo no